Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui parlarem dels polígons, què són i en quins grups es poden classificar. Vinga, endavant! El primer que s'ha de dir i deixar ben clar és que els polígons són figures geomètriques en dues dimensions. Això vol dir que només podem trobar aquests objectes en un pla. Els objectes que ens envolten al nostre entorn tenen volum, es poden agafar, es poden tocar, es poden palpar. D'això en diem tres dimensions. Per tant, dit d'una altra manera, a la vida real no trobem polígons. Trobem objectes que ens recorden a polígons o que tenen forma de polígon. Però els polígons només els podem trobar en un pla. Això ha de quedar superclar, pla. Per exemple, aquest objecte. No seria correcte dir que això és un quadrat. Si de cas, el que hauríem de dir és que és un dau o un cub, al qual les cares tenen forma de quadrat. També podem dir que aquestes finestres tenen forma triangular o de triangle, o que les cel·les d'un rusc tenen forma hexagonal o forma d'hexàgon. Això seria correcte. Dit això, podem definir un polígon com un conjunt de línies poligonals tancades que creen un espai a dins. Aquestes línies s'anomenen costats. I aquests costats s'ajunten a altres costats en un punt determinat. Això és el vèrtex. L'obertura que tenen aquests costats són els angles. I aquest espai que queda dins es pot anomenar la superfície. Aquests polígons es poden classificar de diferents maneres. Jo avui us explicaré les dues més importants. Primerament, aquests polígons es poden classificar segons el nombre de costats que tinguin. Simplement comptant els costats d'un polígon ja podem fer aquesta classificació. El polígon que té menys costats és el triangle, amb 3 costats. Després tenim els quadrilàters, que en tenen 4, els pentàgons, que en tenen 5, els hexàgons, que en tenen 6, els heptàgons, que en tenen 7, octàgons amb 8 costats, eneàgons amb 9 i decàgons amb 10. Aquí us els deixo tots. Aquesta forma és bastant fàcil, passa que ens hem de recordar dels noms, que són alguns una mica complicats, però només simplement es fa comptant el nombre de costats. Per altra banda, podem classificar també els polígons en regulars i irregulars. Aquí hem d'estar més atents perquè hem de mirar els costats, però també els angles. Els polígons regulars són aquells que tenen tots els costats iguals, és a dir, que tots els costats mesuren el mateix, i els angles també. Per cada categoria que hem fet abans, hi ha un polígon regular. De tots els triangles que hi ha, només n'hi ha un que compleixi aquesta norma. Dels quadrilàters també n'hi ha un que només compleixi aquesta norma. Hi ha molts tipus de quadrilàters. Penseu quin deu ser l'únic que compleix aquests requisits, que té tots els costats iguals i tots els angles iguals. Estàs pensant en el quadrat? Correcte. El quadrat és l'únic que té tots els costats iguals i els angles iguals. Tots els angles mesuren 90 graus en aquest cas. Un altre exemple seria aquest pentàgon regular o també aquest triangle regular. Per altra banda, els polígons irregulars són els que no compleixen aquesta norma. És a dir, o bé no tenen tots els costats iguals o no tenen tots els angles iguals, o les dues coses. Aneu amb compte perquè la gent a vegades es lia i només mira els angles o els costats i s'equivoca. Per exemple, el cas del rectangle. És un quadrilàter, però no és regular. Sí que té tots els angles iguals, però els costats mesuren diferent. Això fa que sigui un polígon irregular. Aquí teniu altres exemples de polígons irregulars, aquest triangle irregular, aquest pentàgon irregular o aquest hexàgon irregular. Molt bé, doncs ara que ja hem entès el concepte de polígon i com classificar-los, anem a practicar una miqueta. Us posaré en imatge un polígon i us donaré 5 segons perquè penseu, segons el nombre de costats com es diu, i si és regular o irregular. Si veieu que en aquests 5 segons no us ha donat temps de pensar, pauseu el vídeo i el torneu a reanudar després. I recorda, si t'està agradant aquest contingut, et pots subscriure al canal i activar la campaneta per rebre les notificacions. Doncs som-hi! Comencem amb l'exercici. Polígon número 1. Comptant el nombre de costats, hem vist que era un quadrilàter i en aquest cas era irregular perquè no té ni els angles ni els costats iguals.
fàcil d'identificar. Polígon número 2. Segons el nombre de costats és un octàgon, ja que té 8 costats i és regular perquè tots els costats mesuren el mateix i els angles també. Anem a per al polígon número 3. Segons el nombre de costats, és un triangle, ja que té 3 costats i és irregular, ja que, com veieu, als costats sí que hi ha 2 que mesuren el mateix, però l'altre és més llarg. I els angles també són diferents. Veiem que hi ha un angle de 90 graus, però els altres 2 mesuren menys de 90 graus. Anem a per l'últim, polígon número 4. Segons el nombre de costats, es tractava d'un hexàgon, ja que té 6 costats, i és regular, ja que tots els costats mesuren el mateix i els seus angles també. Molt bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi sigut d'ajuda i que ens veiem a la pròxima, d'acord? Vinga, que vagi bé, ciao!